Hola, bon dia a tothom, què tal, com esteu? Seguim un dissabte més amb l'Ola del Negroni. Eh, Avui tenim, com veieu, a la Fenda Drame i ara mateix la tindrem per aquí. Parlarem amb ella de moltes coses, tenim moltes coses a preguntar-li a la Fenda. A veure si us aneu connectant al directe i arriba la Fenda i comencem l'entrevista. Mentrestant, us explico lo de l'Ola del Negroni. Ja sabeu, doncs són els dissabtes a les 12 que fem entrevistes a diferents persones. Han passat per aquí la Laura Balcell, el Miquel Codony, bon dia, Paulina. Ha passat l'Anna Casado, crec que va ser la darrera, el dissabte passat. I avui tenim a la Fenda, que ens explicarà doncs, moltes coses de la seva... Bon dia, Gemma. Us estic mirant que l'altre dia jo no vaig... Se'm va quedar no sé per què no podia accedir als comentaris i vaig veure que molta gent va començar a preguntar coses i jo no deia res i era perquè no m'arribaven els comentaris. Espero que avui, si teniu preguntes per la Fenda, doncs sí que els pugui mirar i us pugui anar contestant la mateixa Fenda. Hola Sílvia, hola Rosa, vaig a buscar la Fenda, a veure si la trobem. Fenda... Un segon. Ara. Ja tenim a la Fenda. Oh, Ara. et veiem del revés, Fenda. Espera, que em poso. Estic amb la tablet. A veure... Em comentaves, Fenda, que és el teu primer directe, no? El teu Sí! primer... La veritat és que sí. Mai he fet un ni des del meu compte ni res. Bueno, doncs no hem provat res, però sortirà bé segur. I a mi em fa molta il·lusió tenir-te a mi a les biblioteques. És consensuat. La Fenda, ara parlarem de tu, de tot, de tot el que ens vulguis explicar. El que no. Però la Fenda la coneixem tot l'equip de les Biblios perquè ets usuari habitual de la biblioteca Molt Elisenda. habitual. I la veiem pel matí, la Fenda és... Tens una energia, no et faig la pilota, Fenda, però és veritat que arribes amb aquest somriure, sempre transmet una molt bona energia i pensant, a qui li hem de dir per fer el Negroni van dir? A la Fenda. I t'ho volia agrair, perquè realment aquesta energia es nota. I bé, vas contestar que sí de seguida. Vas dir, vols fer un directe? Sí. I aquí et tenim. Home, clar, és que realment és el que tu dius. Jo a la biblioteca la veritat és que la faig servir moltíssim. Realment a casa doncs, hi havia moments que no podia tenir ordinadors i coses d'aquestes i anar a la biblioteca i tenir aquest espai per mi era supernecessari. A més, encara que ara tinc portàtil i tinc coses meves, vaig a la biblioteca a fer feina, a estudiar perquè la necessito. És com que aquella tranquil·litat, el que estigui tot ben organitzat i tot és... I normalment, Fenda, venies a estudiar o venies a fer treballs o agafar llibres, a tot? De tot, la veritat. N'he agafat llibres, com que he fet treballs en grup, com que els he fet individuals, com que he estudiat exàmens, recuperacions, perquè també hi ha la temporada aquesta que obriu a la nit unes horetes, que a mi aquella temporada quan feia quart de l'ESO em va anar perfecte, perquè a més ho vaig aprovar tot al final, Que bé. va ser genial. Bé, Fenda, comencem. A veure, al teu Instagram posa actriu animadora turística. Sí. Són aquestes les teves dues facetes ara professionals? Sí, principalment. Com va començar el tema de voler ser actriu? De petita tu ja tenies aquesta vocació? Des de ben petita, perquè jo vaig estudiar a Elvira Pujàs, a l'escola aquesta de Marrampinyo, i allà, a cinquè i a sisè, fem una obra de teatre a final de curs. I, bueno, jo vaig fer la prova primer de primària, perquè vaig ajudar els que estaven a sisè, i em va agradar molt, i vaig dir, ostres, això és com a mi se'm dona bé, m'agrada. I a cinquè i a sisè, ja quan vaig fer la meva pròpia obra amb els meus companys, tots els pares, professors, em van dir, se't dona molt bé, es nota que t'agrada estar sobre l'escenari, que no sé què. I jo, ostres, doncs sí. I dic, bueno, doncs quan comenci l'institut em ficaré també com
com a fer extraescolars. I, doncs mira, no sé com m'he adonat, però anant tirant, doncs m'han sorgit coses i ara, doncs, com que puc dir que és professionalment. Sí, ara ja sí. I llavors, vas estudiar al Elvira Cuyàs, que vas fer teatre, i després vas anar al Montserrat Miró, Sí, i allà vas seguir amb la línia extraescolar amb el Víctor Bea. exacte. Abans del Víctor vaig tenir un altre professor i després vaig estar amb el Víctor fent un parell d'obres de teatre, perquè també vaig estar com ajudant del professor. O sigui, per començar, com ja portava anys fent cosetes i tal, fent coses, figuracions, performance, petites obres de teatre pel meu compte, videoclips i tal, doncs a l'escola com que em van donar l'oportunitat de, en comptes d'estar com a alumne més, estar com a ajudant del professor per aprendre una mica més. I quan ell no hi era perquè havia de fer algun càsting o el que sigui, cobrir jo aquella classe. O sigui, va ser superguai, perquè ens va quedar unes obres espectaculars, els companys encantats, jo la que més, perquè l'any següent el Víctor va trobar feina a TV3 i ja no podia fer les classes i vaig començar a fer jo les classes. I va ser com, uah, espera't jo controlant nens d'institut, si encara sóc una nena, però bueno, va anar molt bé, vam fer una obra de teatre que la vam estrenar al carrer Major i molt bé, doncs els pares molt contents, els nens també, jo també, i va ser una superexperiència per mi, la veritat. Com es deia l'obra aquesta, la que vas començar? La de... La que vau fer al carrer Major, que dius que vau... Sí, va ser... Ostres, me cago en nena, però això fa anys. Tinc el nom a la punta de la llengua. És igual, A fes nada. 5 companys o alguna així. Tractava de la pel·lícula aquesta, de que el professor de filosofia i feia pinya amb els seus alumnes. Vale, el Club de los Poetas Muertos. Aquest. Va. Aquest ha de ser. Vale. I després d'això, d'estar fent classes a l'institut, al Montserrat Miró, va venir un salt que va ser aparèixer a la sèrie Merlí, que és una sèrie de referència. Com va anar això? Vas fer un càsting o va ser casualitat? Com va... No, sí. Vaig fer càsting. Bueno, com va ser figuració, com era figuració fixa, havies de fer un petit càsting que res, era enviar una foto perquè em va trucar. Bueno, tot això t'ho explico bé, perquè jo estava fent figuracions durant molts anys, ¿vale? I la dona de l'agència em va trucar i em va dir: ei, Fenda, que ens ha sorgit un petit personatge per una sèrie de TV3 que faries de figuració fixa, una classe, que tal. I jo, ostres, que sí, que clar, que vull dir, és com un gran pas per mi, això, saps? I em diu, bueno, has de saber parlar català. Dic, cap problema, vull dir, cap problema. I poc més, envia'm una foto i a veure què passa. I li vaig enviar una foto bastant senzilleta, o sigui, normal, de mig cos. I em van dir que sí, que tenia el perfil perfecte i vaig començar. Bueno, doncs vaig estar 3 anys rodant, espectacular, perquè som companys, pràcticament tots teníem la mateixa edat, ens arribàvem superbé. Després de rodar 12 hores ens sortíem a passejar i anàvem al bar a prendre alguna cosa. Vull dir, és que érem una pinya molt gran i la veritat és que jo m'ho vaig passar molt bé. Va ser una experiència increïble de veure com es crea una sèrie de primera mà. Vull dir, i a més que després em donin oportunitats de parlar i de petits personatges va ser la bomba. I allà vas coincidir també amb un altre actor moncalenc, no? Sí, amb el Carlos. Sou amics, Fenda? Sí. A veure, no parlem gaire perquè ara cadascú està amb la seva feina i tal, però al seu moment, bueno, ell en aquell moment estava vivint a Montcada i, bueno, quan podíem anàvem junts, si no també tenia la dona de perruqueria i maquillatge que vivia a Ripollet, vull dir, és que és molt fort perquè el món és molt petit i vivim tots al costat d'un altre i no ens n'adonem, saps? I sí, molt guai, la veritat. És molt bon noi, me l'estimo molt, et trobo a faltar, Carlos, si m'estàs veient. Li farem arribar. I després Merlí, que va ser una superexperiència, simultàniament, o després, va ser quan vas fer la websèrie Nosaltres? Sí, simultàniament, més o menys, per l'últim any
de Merlí vam estar rodant la websèrie de nosaltres, que realment va ser un projecte d'un dels directors d'aquest projecte, que és la Maria Medinilla, és d'aquí de Montcada també, Sí. de tota la vida, i bueno, pues, ja havíem fet cosetes juntes i vam parlar, bueno, em va trucar per fer aquest D'aquí us projecte. coneixíeu fent de l'institut o no té res No, a veure? és que la seva cosina anava a classe meva des de tota la vida. Ah, I llavors ens coneixem de petites. És i com, llavors tots estem units. sí, sí, ja veig, i et va contactar, va dir, Fenda, tenim aquest projecte, vine. Exacte. A més, parlant del bullying i és un tema bastant fotut i jo realment aquestes coses m'arriben al cor i m'agrada molt participar en aquests projectes. A més, va ser un projecte molt bonic, molt treballat i que, bueno, ha ajudat moltíssim. Vull dir, després de tot això i de fer-lo públic, vam estar anant a instituts, a xerrar, a veure què si servia o no servia el nostre projecte de cara al dia a dia per ells i realment vam tenir una reacció tan Molt bona. positiva, molt bona, molt bona. Nens que agraïen el nostre treball perquè els van conscienciar moltíssim i van ajudar a que no tinguin aquest comportament amb els companys. I a mi això em va arribar al cor molt gran, eh? Vull dir, espectacular. Aquest projecte va ser preciós. Sí, perquè no l'he pogut veure, crec que està online, que si algú Sí, la pot veure, perquè vas estar trastejant, no m'ha donat temps, però sí que els temes no he pogut. El pobreta. teletreball amb un nen He de fet 3 massa anys, que coses. són massa coses. Però els temes que veig que tracta són superpotents, no? Perquè deies el bullying, però també deien que era la relació amb els pares, el Sí, racisme crec que també apareix, la discriminació de totalment. gènere. Sí, i què us vau trobar als col·les? O sigui, us deien que realment hi havia alguna història que... Sí, la veritat és que vam trobar una història, vam trobar una història en concret. Hola, Nati! Una sobrada petita. En concret vam escoltar una història d'una nena que ho estava passant molt malament, que no tenia amistats dins l'institut, que li feien bastant bullying i que després de veure que que posessin la websèrie a classe i que el vessin els companys, van començar a tenir un altre comportament amb ella, tot el contrari, la van trucar, li van demanar perdó, van estar pendent d'ella, la van recolzar tot el que no l'havien recolzat anteriorment i tot el que necessitava ara mateix. Vull dir, els seus pares també ho van agrair molt perquè va canviar per complet aquesta nena i jo, que per petites coses com aquestes puguin passar coses tan grans, vull dir, Clar, espectacular. és el concepte de transformació, no? Com aquesta Sí, sèrie ha transformat una realitat que realment, amb aquest component social que tu dius, que és... Perquè tu fent despetit algun d'aquests problemes alguna vegada home, al sí, col·le? sí, sí, o sigui, és realitat que jo, per exemple, quan vaig arribar... Bueno, jo vaig néixer aquí i les meves germanes també, tots. El que passa que és que, clar, quan vam estar vivint aquí a Montcada, Mm, les primeres cops els meus pares van ser com dels primers negres que estaven aquí a Montcada i com que era tot una mica estrany. I sí que és veritat que els nens petits són a vegades molt sí. dolents i que d'altres que no. I pues, per un costat sí que vaig rebre algunes paraules, algunes coses que no li desitjo a ningú, però que per altra banda també vaig estar bastant recolzada per les meves amistats a tot cor. Vull dir, que la majoria som nens, ara són amics tots i fins i tot vaig parlar amb un company en concret que va ser dels que més em va Mm. xinxar, Ostres, per dir-ho així, i, i avui dia em va demanar disculpes i em va dir, mira, bueno, ho sento molt perquè jo era un nen, era un nen bastant dolent i, bueno, pues, bueno, no puc fer també, marxa enrere, però em sap bueno, greu. també s'agraeix, no? Que Molt, almenys hagi s'agraeix demanat molt. aquest perdó per poder també avançar. I tu tens un germà petit, tu has notat diferència una mica? O sigui, deies, els meus pares eren dels primers negres que estaven per Montcada. Ara ja ha canviat una mica aquesta mirada? O tu penses que ha canviat la mirada de la diversitat o no? Malauradament No, no. Jo, malauradament no. El meu germà petit encara pateix aquests comportaments. De tant en tant va escoltant comentaris de el negre de merda o coses d'aquestes que dius avui dia que encara estiguin aquests comportaments els nens petits no ho entenc. Que no. realment no culpo els nens perquè
l'educació és la que et donen a casa. Vull dir, si tu, igual que hi havia nens que no es ficaven en mi perquè a casa els hi Clar, deien que no, no s'havia de fer i que sóc una persona com la resta, clar, i tant. m'imagino que els nens que ho fan és perquè a casa no els hi donen No ho bastant veuen. canya i això s'ha de mirar, perquè Sí, sí. un nen petit no pot patir això. Vull dir, a mi ara m'ho dius amb la meva edat i jo passo, Tampoc, saps? però ja tens aquesta seguretat, no? Però Sí, igual, amb els nens s'ha de tenir especial cura, però vamos, tampoc, ni molta. adults, ni nens, ni res. O sigui que... No, però és que el meu germà, vull dir, ara mateix que té 10 anys i ja està una mica més gran, s'ha espavilat i ja no es deixa, però sí que hem hagut de parlar amb l'escola, intentar parlar amb els pares, però es fa complicat. Es fa O molt sigui que complicat. queda molta feina per fer, no? Sembla? Molta, Doncs molta. ens hi haurem Que de la gent no posar es pensi tots. que està No, solucionat no, perquè passa. doncs això ens hem de posar tots perquè, com tu dius, és una qüestió social i és a casa, però Sí, també és tot. O sigui, perquè tot educa i llavors hem d'estar tots en aquesta... Òbviament és una prioritat. S'ha sí, d'acabar. sí. Bueno, passem a temes més amables. Sí, por Després, després va venir, o després, ja no sé, suposo que deu ser tot simultàniament, però has fet obres al micro. Estic deixant pel final la allà. perla gorda, eh? Però ara vas fer dues obres, diria, al Microteatre Barcelona, de microteatre. Sí, També et van liar així, fent de, vine, que tinc una obra pensada que tens encaix. exacte. Bueno, no, va haver-hi una que em van liar i l'altra que la vaig proposar jo, perquè em venia molt de gust. Vaig anar a veure... Ufa, m'ha caigut la tacada. S'ha perdut. Um, vaig anar a veure microteatres allà a Barcelona, que m'encantava, i dic, ostres, jo vull fer això, saps? Sí, I m'encanta, i vull dir a petit comitè, sí, i és la molt gent xulo. tot molt d'acord, o sigui, preciós el microteatre, us recomano moltíssim, aneu al microteatre, que és molt barat i fan obres molt bones, hi ha actors molt bons, i fora d'això, nosaltres vam crear amb la Maria Sí, i la seva parella una obra de teatre. vale. I jo, bueno, jo tenia el cap i li vaig dir idees. Va ser com un, va, Maria, que em ve molt de gust fer un micro, que jo sé que tu tens experiència, que tal, que qual. I de lo passada que vaig fer, pues, em va fer cas. I vaig Amb aconseguir aquest una... somriure és complicat no fer-te cas, perquè comences, va, Maria, i se t'il·lumina la cara, i vinga, va. I llavors vau començar. I com Sí, va anar? molt bé, la veritat. Vam estar... perquè vaig fer un temps al batxillerat escènic, que no el vaig acabar, però em va agradar molt i vaig treure moltes companyes d'allà. I una d'elles va ser la... Ostres, ara no em sortirà el nom. Bueno, una companya, Una i companya. amb la que vaig fer el microteatre. I la vaig enredar amb ella també. Jo enredant a tothom per fer el que jo vull. I vam començar a fer doncs, assajos a la Salle, que ens van prestar una saleta a la Salle, a l'escola, perquè com la companya va estudiar allà, doncs, vam tenir una mica de contactes i em van deixar aquell espai per poder assajar. I res, aprenent el guió i treballant molt dur, presentant la nostra proposta, que no sé com, però la van acceptar. Que bé. I un cop allà al microteatre, uah, meravellós, perquè va ser un drama, o sigui, vull dir, la història és d'un drama bastant... Són dues germanes, que una va marxar de casa i l'altra es va quedar... Jo era una germana adoptada, que em quedava a casa amb els meus pares adoptats, que ja eren grans, i que havien mort. I llavors ma germana venia d'on estava vivint, que era a l'estranger, bueno, doncs ajudant-me a recollir les cosetes de casa i el funeral dels nostres Vaja. pares. Sí, sí, un drama potent, potent. Que Però es va sorties allà quedar... plorant, no? Sí, acabem tots plorant. Bueno, la veritat és que és preciosa. Jo encara li estic dient a la Maria d'avui tornar a fer, sisplau, perquè m'agrada molt. I va tenir un èxit, vull dir, vam estar fent plens moltíssims. A més, no hi havia sessió que no tinguéssim algú per veure la nostra obra. Vull dir, va tenir molt èxit aquella funció i va estar molt guai. Pues estarem pendents a veure si la torneu a fer, perquè com que jo almenys me la vaig perdre, pues seré de les que estaré també a la cua. I deies que en aquesta obra feies d'una noia adoptada i Mhm. és un paper
similar, almenys el personatge és una noia adoptada a Los Otros Gonda, no? Que és També. l'obra que aquesta ja, la revolució. Al Teatro De Espanyol de ser Madrid, t'he vist un cartell enorme a la Gran Via, això impressiona, no? moltíssim. I ja no només el cartell a la Gran Via, vull dir que hi havia petits cartellets a les faroles pel carrer, amb pantalles al carrer, i jo estava flipant. I hi ha coses amb la meva cara per el carrer. Molt fort, vull dir, he passat de fer obres al carrer Major de casa meva a estar a Gran Via amb una obra de teatre al Teatre Espanyol. Jo estava, buah! A més, I vaig com estar va ser vivint això, 4 Fenda? Vas anar al càsting plena de nervis, suposo. On era el càsting? planíssima. Vaig fer el càsting a l'Institut del Teatre, que ens van Vale. deixar un espai per fer el càsting. I, i bueno, vaig fer hora i mitja de càsting. Vull dir, jo he fet mil... Ja no va ser com el càsting de Merlí, no? No, Allà una una foto. foteta i ja està, saps? Vull dir, jo vaig flipar perquè realment ja havia fet algun càsting que altre, però mai m'havien estat tanta estona. I, I clar, jo porto uns nervis horribles. La bona sort que vaig tenir és que Josep Maria Mestres és meravellós, molt maco, em va recolzar moltíssim i bueno, no em vaig, al principi tenia aquella coseta, però després em vaig sentir tan còmode amb ell i una companya que ens va ajudar a fer les rèpliques que se'm va passar l'hora i mitja com si res. Vull dir, no em vaig donar compte i després surto i miro l'hora i dic, ostres, això és bo, no? Dic jo. I quan van trigar a dir-te que sí? Com t'ho van dir? Com va ser aquell moment? Doncs va ser molt fort perquè no m'ho esperava per res, o sigui, jo ja m'havia oblidat, havien passat mesos d'això, i em va trucar la meva repre, i em va dir, Fenda, tinc que parlar amb tu, que no sé què, que hi ha una cosa que t'he d'explicar, i jo, vale, super nerviosa, en plan, vale, digue-m'ho ja, no m'han agafat, ja està, s'ha acabat. I jo, S'ha monodrama. acabat el somni. Total, i em diu que no, tonta, que sí, que t'han agafat, que faràs la funció al Teatre Espanyol, que estaràs 3 mesos vivint a Madrid, que tal, que qual. I jo, dic, no pot I, ser, que guai, uau. bueno, I res, va per ser qui no ho tallar la sàpiga, conversa, eh? no, anava a dir que perquè no ho sàpiga, Los Otros Gonda és com la continuació de l'altra obra que havia fet Sí, el Josep Maria Mestres, que era Los Gonda, ara parlarem una mica de què va i ens expliques, i bueno, llavors això estaves dient, no? Que et van dir que sí i de seguida vas haver de començar a preparar-te cap a Madrid, no? sí, i a més preparar-me el guió perquè tenia moments que eren en euskera i jo no en tenia ni idea, o sigui, ni No idea. és fàcil, no és gens fàcil. Res de fàcil, em va gastar moltíssim i ara és com, ara ho dic, les meves frases com si fos res, jo aquí, la nena basca catalana, saps? Boníssim. Sí, sí. I vau estrenar al gener, oi? Sí, I molt bones crítiques, va guanyar l'obra, ha guanyat el Premi Lope de Vega l'any passat, molt reconeixement. El molt. teu paper es diu Edurne i explica'ns una mica, jo ja ho sé, però una mica de què va l'obra. Bueno, us explico així una mica per sobre, vull dir, Sí, per aquesta obra sobre. de teatre narra la història, bueno, posteriorment es va fer Los Gondra, que és la història de la família principal. I Los Otros Gondra, tal com diu el títol, és l'altra part de la família. I jo sóc de l'altra part de la família. I bueno, la família està dividida per una baralleta pel fet de, en aquell moment, la meva mare va ser part de la ETA i va fer algunes coses en contra de la seva pròpia família. Llavors tenien aquesta disputa entre les dues parts i en aquest moment, en aquesta obra, la meva mare ja està sola, no té la seva mare, ja ha madurat, vull dir, ho va deixar amb 18-19 anys, quan es va donar compte de que el que estava fent feia mal a altres persones i que no era el que ella volia, ho va deixar, va fer una altra vida i va ser una altra persona. I es troba que quan ja ho té tot oblidat, fan una obra de teatre en què parlen de la seva història i la posen com la dolenta. I té aquesta rifirrafe de disputa amb l'escriptor, que és el seu cosí, de dir-li que oblidin tot això i que ella el que vol és que les restes de la seva mare es puguin estar al Panteó
familiar. I ella lluita únicament perquè els restos de la seva mare estiguin al panteó familiar. Què passa? Que tota aquesta lluita me l'envia a mi, a la seva filla adoptada. I jo estic molt conscienciada perquè, bueno, la mama m'explica tot i em posa en situació perquè després al carrer no em trobi amb què es fiquen amb mi i no saber per què. Perquè, a més, com no, el meu personatge pateix una mica de bullying i de racisme al principi pel fet de que no sap parlar l'euskera i que, bueno, la seva història, vull dir, va creixent i al final es fa el seu lloc. I quan per fi aconsegueix fer-se el seu lloc, torna aquesta obra de teatre a donar pel sac a l'àmbit familiar i a que la gent torni a fer-li preguntes i a no deixar-li jugar i a fer la seva vida normal. I bueno, pues, amb l'obra de teatre el meu personatge pues, lluita per saber també d'on són les seves veritables rels i per defensar la seva mare. Així, una mica per sobre. Sí, deia el director que no ho considera teatre polític ni documental, que seria com un mix entre realitat i ficció, no? Perquè això Sí. té moltes coses autobiogràfiques i, bueno, allà va... Totalment, perquè a més no fem en cap moment res aixecat a la política. Vull dir, és que per res no es parla res de política en tota l'obra i és molt familiar. És una disputa de família, que el tema és perquè és l'ETA, aquesta és la disputa, però Sí, però que podria ser realment, extrapolable. sí, realment quan la veus no penses en política, penses en, ostres, quina família, i realment la gent es sent identificada perquè les famílies es barallen, es deixen de parlar, després que sí, que no, i la base és la disputa familiar més que el tema de l'ETA ni res d'això, saps? I amb aquesta obra, fent devíeu de fer gires, suposo que ara està parada i Sí, posposada i tal. Teniu alguna novetat de quan podeu reprendre? De moment està parat. doncs la veritat és que ja quasi la teníem acabada, ens quedaven 3 funcions, només 3 funcions. Móstoles, Logroño no, a, Ah, a les afores de Madrid i Castellón. I és que dius, només quedaven 3 funcions i just quan va començar tot això estàvem entre sí i no, aplaçàvem fins al maig, però encara està la cosa amb que no. I realment, no ho si sabeu. comencem un altre cop per acabar aquelles 3 funcions, seria de cara a setembre. Ja ens han avisat que fins a setembre res. Està una mica complicat. Què em deia, aquests 3 mesos a Madrid, l'experiència què tal? Has conegut a molta gent? T'han vingut a veure amics, família? O... Sí, va ser genial. La veritat és que em van venir a visitar bastants amics, em van venir a veure l'obra. Jo, clar, com era molt superstar, tenia invitacions i podia donar alguna que altra. Vaig conèixer a moltíssima gent, em van presentar molts actors que dius, ostres, no m'ho puc creure que jo hagi conegut aquesta persona i molt menys que em parlen així com si fos jo una més. Encara no m'ho crec al nivell, saps? Pues estàs allà, eh? Sí, sense adonar-me al final vaig pujar a poc, però Ja sí, veig. I va molt ser fort, llavors increïble, l'experiència increïble. superpositiva. Li desitjo aquesta experiència a qualsevol persona perquè és, no sé, per mi va ser meravellós per el fet de dir, ostres, estic començant a complir els meus somnis, estic vivint a Madrid, estic fent feina aquí, vull dir, no és que, no sé, el meu dia a dia era aixecar-me, fer-me el dinar, fer-me les coses i anar a fer assaig i després fer funció i era com, uau, estàs treballant com a actriu a Madrid, tia, molt fort. Escolta, Fenda, suposo que també llavors haurà estat una mica dur per tu. Tu ets molt positiva, ja veig que els missatges Sí, sempre poses ànims i força i positivitat, però deu haver estat una mica dur estar allà i de cop confinada, no? El canvi, el contrast, molt. com ha anat, això? Pues ha sigut complicat. A veure, sí que és veritat Ah, que amb la sort de que també estic estudiant lo d'animació, pues, doncs m'he entretingut amb feina de classe i fent jo pues, vídeos petits de la gavina o curs o coses d'aquestes per estar entretinguda i bueno, parlem molt amb els companys del teatre pel grup del WhatsApp. És molt dur perquè realment es trobo molt a faltar. Ja m'havia acostumat a veure's cada mes o cada 2 setmanes i està fent... bueno,
Esperem que torni perquè és veritat que la vida que tu ara mateix estaves començant és com molt motivadora, no? Això que deies d'estar al meollo. A veure si a poc He avancem en passat passes. d'hotels en hotels a estar a casa meva tot el dia. Escolta, una altra cosa que posa al teu Instagram. Tu poses afrocatalana, Barcelona, Madrid, Mali. O sigui, Sí. entenc que la teva família és originària de Mali. Ah, Teniu família allà encara? sí, la meva àvia, bueno, l'àvia de part de ma mare encara viu i està allà i tinc tietes, cosins, de tot. Vull dir, tenim molta família allà encara, sí, sí. I vas cap allà sovint o quan pots? Bueno, quan puc. Realment vaig estar 2 cops quan era petita i, Mm. i aquest any passat, aquest estiu passat, vam estar tota la família des de feia molts anys que no en anàvem perquè, clar, som molts a casa, a més són molts calés, pagar el viatge de tots cap allà, l'estància... I bueno, ara que ja, per exemple, ma germana gran i jo som adultes i treballem, ens hem pogut, per exemple, pagar el viatge i l'estança i tot això, i que el meu pare no hagués de pagar-ho tot per poder viatjar tots junts, perquè clar, no tenim una economia com per poder anar tots els anys a Mali tots, perquè és que és impossible pràcticament. I sí, va ser meravellós, vull dir, el que jo estava acostumada aquí, modo sí, urbanita, Total. al poble i tot, uah, per mi va ser un Home, xoc. ara estàs tenint una vida com molt de contrast, no? O sigui, vida Sí, bohèmia als bars amb els actors, confinament a casa amb la família, urbanita, poble Mali... O sigui, tot això suposo que tu et reconeixes en això, no? Que tens una part urbanita, una part de poble, una part catalana, sí, africana... sí, totalment. Per això el meu Insta posa afrocatalana, Mali, Madrid, tot, perquè realment tot això sóc jo, no sóc una única cosa, m'agraden massa les coses i jo m'adapto a massa les coses. Vull dir, sóc una nena que se'n va de festival al Vinya i se'n va d'acampada, com que també li agrada estar d'hotel i amb les ungles fetes. Vull dir, és que De fet, és veritat, perquè si revises el teu Instagram se't veu super camaleònica. Jo, que porto sempre el cabell de la mateixa manera, et veig a tu, amb trenetes, ara tallat, ara amb una estètica... És increïble com canvies el clar. registre que tens. Vull dir, no tinc paciència per portar sempre el mateix. Se m'és impossible. Ui, és com... Necessito canviar, fer coses cada 2 per 3. Vull dir, estic mig boja, ja ho sé, però ho Bueno, porto bastant. mig bojos estem tots i més que estarem després del confinament, eh? O sigui que per això tampoc cap problema. Escolta, Fenda, deies, he conegut actors i actrius que me'n tractaven de tu a tu i tal. Jo he vist una foto por ahí que estaves amb Candela Peña i Raúl Arévalo. Què fèieu? Perquè no era a Barcelona, tampoc era a Madrid, no? On estàveu? És que va sorgir un altre càsting que vaig fer per un personatge, per una pel·lícula de... que dirigeix Esteban Crespo i resulta que els protagonistes són la Candela Peña i el Raúl Arévalo. I vaig estar rodant amb ells i, bueno, vam estar a Ghana i a Gran Canària rodant. Em van Oh, que portar guai. a Àfrica, a Ghana, a rodar, i jo estava en un somni, vull dir, m'aixecava a la meva habitació, veia el paisatge i dic, no pot ser, nena, que estàs a Àfrica i estàs rodant, nen. Molt fort, molt fort. A més, van ser... Semblava que no era la teva vida, no? Una mica de... Semblava tot un somni. No m'ho puc creure encara. Molt fort, de veritat, eh? O sigui, encara estic en xoc de la situació, de tot el que he avançat i encara estic avançant i clar, vull dir, estar amb Candela Peña i Raúl Arévalo va ser com, wow, no m'ho puc creure. Yo digo, esto es una broma, estoy soñando, no lo entiendo. O sigui, clar, impressionant, vaja. I tu ets tímida, Fenda? Perquè molts actors diuen, jo soc molt tímida a la meva vida real. No ho sembla, eh? Però No, després em poso allà a l'escenari i... Pum! la veritat és que no gaire, però sí que és veritat que hi ha tonteries, com per exemple, vull dir, abans de fer el live jo estava una mica nerviosa, m'he aixecat una d'hora amb els nervis al cor del plan, oh, quina vergonya, no la vull liar, ho vull fer tot bé, saps? Vull estar a tope. O per exemple, vull dir,
quan em tocava fer una sessió de fotos, de cartells o el que sigui, o una entrevista, vull dir, per exemple, l'entrevista que ens van fer a Bilbao, Mm. tant Què va com... ser a la televisió local? A Sí, BTV, no es diu, sí. sí, ens van fent dues, una de cara al teatre d'allà i l'altra un programa de televisió que tenia el de Joseba. Vale. I, i bueno, doncs jo estava... Fuà, em volia morir. Vull dir, i jo desitjant que estava asseguda a la taula amb el micro aquí posat i tot, amb les càmeres grans i tal, i en plan, que no em preguntis res, sisplau, que no em preguntis res, sisplau, que no em preguntis res, sisplau. Està morta de vergonya, de nervis, de tot. I a mi va veure un senyor, que em va veure i ell veia que estava jo ahí supernerviosa patint i veia fer preguntes. No, no, sisplau. I te les van fer al final o no? Sí, aquell senyor me les va fer. I bé? I vas contestar Bé, bé? Has sí, va estat estar còmode. bé. Jo, bueno, em temblava la veu i de tot, però va estar molt bé, la veritat és que sí. Escolta, i normalment a totes aquestes coses vas sola o t'acompanya algú, algun amic, lies algú en plan vine amb mi, que he de fer això? Com fas Normalment vaig per... sola, però sí que és veritat que a Bilbao vaig a un amic que està comentant per aquí, que es diu Aran, i li vaig demanar, va, Aran, sisplau, que són molts dies, no vull estar sola, vine amb mi, et presento els meus companys, tal. I sí, el vaig enredar i va venir i em va fer companyia a Bilbao, vam estar fent una mica de turisme junts i, bueno, què puc demanar? És el millor amic del món perquè me l'estimo molt i em va... Jo Fenda, m'ofereixo voluntària, eh? Si et falta alguna persona, jo condueixo molt bé, jo porto un sigui. Vale, ho tindré en compte. Voluntària. Fas publicitat, Fenda, perquè veig unes fotos increïbles i tens un... Jo no sé si no t'han captat mai per fer publicitat, però tens una Però no hi estètica... ha... La veritat és que a mi m'agradaria molt fer publi, és una cosa que sempre he tingut al cap, he fet molts càstigs de publi, però no hi ha manera, no ho sé. Doncs no ho entenc. Jo tampoc, o com a model de fotografia, encara que sí. Jo sé que soc baixeta, que a passarel·la no hi ha manera. No, Vull dir, però de per fer actriu, volia ser model com la Naomi Campbell. Imagina't si tots els la meus foto. treballs de la infància i fins a l'institut estan fets de la Naomi Campbell, tots. Sí. Era el teu referent, on volies arribar. Totalment, m'encantava. Escolta, Fenda, què t'agrada fer al temps lliure? Quan tens així un temps que no estàs fent coses d'aquestes de websèries, de que no estàs estudiant, que no estàs amb la teva vocació d'actriu, què t'agrada més? Doncs el que més m'agrada és llegir, la Sí? veritat. Sí. Ara amb què estàs? Estàs amb algun llibre ara? Ara estic amb un que és d'autoajuda per conèixer de mindfulness i tot això, i un altre de com es diu? Ostres, d'aquests llibres de sexe, estan molt Ah, guais, que narren una història i no sé, són coses que em criden l'atenció, també soc molt de llibres de guerra, bueno, el meu llibre preferit, el que m'estimo amb tot el meu cor, que me'l vaig llegir de petita i que me l'he llegit 1.000 milions de vegades, és el diari d'Anna Frank. ah, O sigui, per molt mi és recomanable. la bomba. Em fa plorar, em fa pensar i em fa de tot i... No sé, la lectura és molt important per mi. Vull dir, no llegeixo tots els dies, tampoc diré que soc una superlectora, però Però sí que en que sí aquests que ho necessites. moments de relax i de tal, pues, m'agrada. Fenda, abans deia algun comentari. Fenda és superació, esforç i perseverància. Ai, que macos. És molt bonic. Tu creus, amb aquest esforç, jo diria que talent, també, afegiria talent. Però amb tot això, amb tot aquest còctel, i tu deies, he viscut moments que han estat un somni per mi, quin seria el somni màxim? Allò que dius, jo vull arribar allà, si puc. Ostres, doncs, a veure, vull dir, és una tonteria perquè... No, no, la vida està plena de tonteries. Si no és per les tonteries, què fem? Però sí m'agradaria ser una de les primeres dones negres que s'emportés un Goya en Ah, aquest això país. seria. Vull dir, perquè a mi, o un Gaudí també, vull dir, no és perquè sigui un premi, sinó per Ja, reconèixer el fet de que existim, de que tenim aquest talent i de que també tenim dret a que se'ns doni oportunitats i de no sempre ser secundaris. Vull dir,
el meu dia a dia, fins a la primària sí que ho vaig passar una mica malament, però durant l'institut jo he sigut la típica popu, per dir-ho així, que anava de superstar per l'institut i de tot, saps? Que no tot és patiment i que hi ha altres històries a explicar. Hi ha moltíssims actors afrodescendents que són la canya i que no se'ns dona aquesta visibilitat. I doncs per aquesta visibilitat, per poder dir ei, ho he aconseguit, nois, lluiteu, que es pot aconseguir, doncs aquest seria com el més de lo més per a mi. Bueno, doncs Sí, clavarem els dits i treballarem amb tot això que tens, perseverança i esforç. Jo no tinc cap dubte que és viable, que potser no, perquè ja saps que sempre hi ha un factor sort a la vida, però que jo no ho descarto que arribis molt, molt lluny. això espero. Creuem els dits, perquè no sigui tot fins aquí i pugui avançar realment, que si em quedo fins aquí jo tampoc estaria superorgullosa de mi mateixa i em quedaria amb això perquè realment mai a la vida hagués pensat que faria una pel·lícula, que estaria de gira per Espanya, que faria una obra de teatre espanyol. Vull dir, és que són moltes coses molt grans que mai m'ho hagués esperat i estic superagraïda de totes les oportunitats que m'han donat en aquests projectes. I no sé, vamos, que me puedo morir tranquil·la. No, que queden moltes coses, Bueno, ja per acabar, fent que et deixarem dinar i estar amb la família, vull fer-te un qüestionari confinat. A veure, estem enredant a totes les persones que entrevistem parlant de tonteries abans, és una tonteria, Has de respondre sí, no, una cosa o l'altra. Però bueno, així et coneixem una mica millor. Vinga, tira, tira. Anem. Instagram o TikTok? El què? Espera. Instagram, Perquè ma germana està parlant i no escolto res. La tinc a veure que la porta. ja acabem, digue-li que ja acabem. Ja està. Instagram o TikTok? Instagram, perquè el TikTok encara no l'he fet servir. Pues, acabem de ser les últimes ja, perquè ja està tothom allà, Sí, ja ho sé, que soc de les últimes, ja m'han donat pel sac. Les biblioteques, totalment en silenci o amb una mica de soroll? En silenci, sisplau, totalment en silenci. Vinya Rock o Primavera Sound? Ui, vinya. Aquesta t'està costant, Molt. Vinya, Has de triar. vinya rock. Vinya. Vale. Pel·lis doblades o en versió original? Doblades. De teatre o de cinema? Teatre. Anar a una barbacoa amb amics o a un concert? Barbacoa. La sèrie Merlí o Sex Education? Uah! Està molt complicada, Ostres, és que no puc escollir. Has d'escollir. No has d'escollir. Sex Education. Rosalia o Billie Eilish? No sé qui és Billie Eilish. Jo tampoc. Rosalia. Jo tampoc, però es veu que està de moda entre els joves. Marrampinyo o el barri de Gràcia? Marrampinyo, home, la terra. I ara l'última, que no sé si la diré bé, calçots o baobab amb tomàquet de mani salsa? Deu ser un plat de Mali. L'he buscat per Google. Pues, com no m'agraden els calçots, tiro del plat que no sabem què és. Que no sabem què és. Vale. Molt bé, Fenda, doncs moltes gràcies per haver-te deixat liar, perquè tu lies molt, ja has dit a tots els teus amics i a tot. Nosaltres també som molt de liar i t'hem liat en aquest Negroni. I ha estat un plaer conversar amb tu. Jo espero veure't per la biblioteca i que m'expliquis amb el que sigui, amb un Negroni, un cafè o el que sigui, però totes les teves experiències, els teus somnis, jo desitjo de tot cor que tirin endavant i que tinguis molta sort perquè t'ho mereixes i perquè ets llum. Vale, Fenda? Que vagi molt bé. Us agraeixo moltíssim, la veritat. A mi m'ha fet moltíssima il·lusió que contactessis amb mi perquè realment és que dius unes altres coses, vale, però jo tinc molt de contacte amb la biblioteca, agraeixo moltíssim tot el servei que doneu, és més, és un servei magnífic i sempre esteu atents amb tots i ajudeu moltíssim, vull dir, jo sempre sóc la típica passada que demana ajuda, ai, com es fa això a l'ordinador, com a tal?
Saps? O on està aquest llibre? I mai m'han posat pegues, sempre han estat pendent. Entro i sempre dic bon dia i tothom em contesta amb un bon somriure. Vull dir, dona molt gust aquesta biblioteca i li recomano a tothom que vagi a la biblioteca amb cada i reixac, sisplau. Bueno, no gaire gent, que llavors em quedo sense lloc. De moment, complint l'aforament i tot el rotllo quan puguem obrir. Sisplau, obriu ja, necessito la I biblioteca. el més aviat possible. Estem treballant i ja queda molt poquet, molt poquet. Que vagi molt bé, Fenda. Un Moltes petó. gràcies, igualment. Moltes gràcies. Adéu. Adéu.